Segurament alguna vegada has vist algú bevent vi o algun altre líquid sense tocar el recipient en els llavis en un raig que pareix una obra d'art. Doncs bueno, això es fa en un porró, un dels objectes més característics de la cultura popular catalana. Però d'on surt? Per què té aquesta forma tan peculiar? És només una tradició o realment té alguna utilitat pràctica? Avui descobrirem la seva història, algunes curiositats i al final del vídeo us ensenyaré a utilitzar-lo. No té pèrdua. Benvinguts al capítol 2 de 10 objectes per descobrir Catalunya. El porró és un recipient de vidre destinat principalment a servir vi, tot i que també es pot utilitzar per a altres begudes, com podria ser cervesa, licors, vermut o inclús aigua. La seva característica més destacada és el broc llarg i estret que permet beure a distància sense necessitat de posar els llavis al recipient. I aquesta forma no és casual, permet que diverses persones puguen compartir el mateix recipient per a beure d'una forma bastant higiènica. Tradicionalment, els porrons se fabricaven artesanalment en vidre bufat, una tècnica que encara avui mantenen alguns mestres vidriers. En el pas del temps, este recipient, el porró, ha esdevingut un símbol d'unió, de trobada i també de llargues sobretaules, que això mos agrada a tothom, Una de les curiositats sobre el porró és que per a beure, encara que no paregui, necessites pràctica, perquè les primeres vegades segurament acabaràs en un atac a la camiseta. També és habitual organitzar alguns concursos a veure qui aguanta més estirant el braç sense perdre el raig. Això és superinteressant. Este porró, per exemple, és de mida estàndard, però també ne poden haver de més petits individuals o inclús de més grans per a compartir-ho en moltes persones a la vegada, per a fer molta festa, saps? Curiosament, molts de turistes, quan visiten Catalunya, se queden bocabadats en aquest tipus d'objecte perquè és algo molt poc comú trobar-ho fora de la península Ibèrica. I una dada més que ja hem comentat, tot i que tradicionalment s'utilitzava per a beure vi, també se podia beure vi blanc, cava, moscatell o inclús aigua fresca a l'estiu. Hola, què tal? Tornem a estar a la cuina perquè ha arribat el millor moment del vídeo. Com s'utilitza un porró? Bueno, com que en aquest canal volem ser tot lo family friendly possible, utilitzarem suc de fruits del bosc, que és el més paregut possible al vi, ¿vale? Crec que és suficient, no? Vale, la tècnica és molt més senzilla del que sembla. El que passa és que la gent ho complica moltíssim. S'ha d'agarrar o bé del coll o de la panxa, això depèn del tamany del porró, ¿vale? Si és molt petit, te surt a compte fora del coll, però si és molt gran, l'agarres més de la panxa per a tindre com a més agarre, no? I se basa en apropar la punta de la boca als llavis i el seu seria estirar cada vegada el raig el més possible. Ui, ho heu vist? Com ho heu vist? Bé? És que us vull deixar imatges dels professionals que veuen en porró. Mireu quines meravilles fan, per favor. No, jo això ho he de dominar, és que no pot ser. Això no és el meu, tio. Bueno, ni tan mal, 1. La clàssica. 2. La llargada. 3. Els xerrics. 4. La doble. 5. La xuleria. 6. Els titius. Doncs bueno, família, ho podeu veure, no? Primera vegada que utilitzo porró, tot ple de taques. Despedeixo el vídeo perquè és l'essència.
perquè veiéssiu que és natural tal qual. Ara us toca a vosaltres. Heu begut mai un porró? Us ha sortit a la primera o heu acabat ple de taques com jo? Deixeu-m'ho als comentaris, deixeu-me un m'agrada, que m'ajudareu moltíssim en l'algoritme de YouTube. I mos veiem al tercer capítol de 10 objectes per a descobrir Catalunya, que us faig un spoiler, en esta ocasió, la cadireta de mimbre. Cuidao.